I un altre dels grans reptes que tenim com a societat, perquè ens defineix com actuem al respecte com a societat, és no només la rebuda, sinó la garantia dels drets que es fa dels infants i joves no acompanyats, migrants no acompanyats que arriben al nostre país. Lamentablement, aquests darrers dies hi ha hagut atacs racistes, i així s'han de definir, en alguns centres de protecció de menors, els quals cal condemnar, però que alhora també amb la mateixa contundència hem de seguir reclamant i treballant en propositiu perquè hi hagi aquests drets garantits per a aquests menors d'edat que, per tant, com a infants que són o com a adolescents que són, estan coberts per les convencions internacionals i per les nostres pròpies lleis i tenen drets que han de ser respectats. I en aquest sentit reclamem que hi hagi totes les mesures suficients i necessàries per poder abordar aquesta situació com cal, també per al que ens definirà com a societat en el present i en el futur de com abordem aquest conflicte. Els conflictes existeixen, els conflictes no cal obviar-los ni tapar-los, sinó agafar-los amb valentia per treure'n conseqüències positives. I aquest és un dels nostres conflictes d'avui en dia, al qual hem de fer front nostre, de la resta d'Europa i de la resta del món. En aquest sentit, avui també registrem una proposició de llei per abordar un dels elements que se'ns ha posat de manifest en aquests darrers temps amb aquesta situació. Què passa amb aquests joves quan fan 18 anys i deixen d'estar sota la tutela de la Generalitat, però no només amb aquests joves, sinó amb la resta dels i les joves que estan en el nostre sistema de protecció a la infància quan fan 18 anys. Disculpeu que m'allargui un palet més en aquest tema per explicar-vos la nostra proposta de llei. És una proposició de llei per modificar la llei de prestacions socials de caràcter econòmic, una llei del 2006 que va crear en un dels seus articles precisament una prestació econòmica per als i les extutelades. Aquesta prestació econòmica garanteix que les persones que han estat sota tutela de la Generalitat, sigui en família d'acollida, sigui en centres de menors, puguin rebre una ajuda econòmica acompanyada, lligada de fet al compliment d'un pla social, d'un pla per trobar treball, per formar-se, per tenir un habitatge, un pla d'emancipació acompanyat d'aquesta prestació econòmica, i és una prestació que es pot rebre durant 3 anys fins als 21 anys, sempre i quan s'hagi estat almenys 3 anys sota la tutela de la Generalitat. S'han anat fent algunes modificacions puntuals durant els darrers anys d'aquesta prestació, però la realitat del moment actual és absolutament diferent a la realitat del moment en què es va crear aquesta prestació i creiem que cal una adaptació. Avui en dia, emancipar-se amb 18 anys per a qualsevol jove a Catalunya és pràcticament impossible. Tenir una feina estable, una feina en què cobris un sou digne, un habitatge que puguis pagar o una formació que puguis estar-te pagant, amb els estudis encarits, amb la feina precària i inestable i amb el preu de l'habitatge actual, cada vegada més els projectes d'emancipació són més complicats. Per tant, per a una persona de 18 anys, de 19, de 20 o de 21, un projecte d'emancipació sol o sola, sense xarxa familiar a l'entorn, amb el que sigui, d'un passat que has viscut, que ha fet que hagis hagut de ser extret del teu entorn familiar o que hagis migrat a un altre país, sent menor d'edat, la veritat és que qualsevol persona amb els peus a terra sap que és pràcticament impossible que se'n surtin sols o soles. Si no fem l'ajuda via la prestació d'extutelats i amb aquest acompanyament corresponent, estem deixant aquests joves a només poder rebre l'ajuda o des de serveis socials o com ens està passant a la ciutat de Barcelona en la xarxa del sense llar. Tenim cada vegada més persones sense llar joves a la nostra ciutat i part d'aquests sense llar han passat pel sistema de protecció a la infància. No té cap sentit que estiguem destinant recursos públics a protegir la infància i després els deixem al carrer amb 18 anys. Per tant, la modificació que plantegem, i ja acabo i em poso a la vostra disposició, és una modificació perquè s'elimini aquest temps mínim d'estada en el sistema de protecció a la infància de 3 anys,
i perquè s'allargui aquesta prestació de persones extutelades dels 21 fins als 23, també per adaptar-nos a un altre dels canvis que hi ha hagut en els darrers anys, que és que s'ha eliminat la renda mínima d'inserció, s'ha creat la renda garantida de ciutadania i això ha fet que, entre d'altres, en comptes de poder rebre una ajuda de renda per aquell que no rep res, no cobra res a partir dels 21 anys, no la pugui rebre fins als 23, que és com es regula en la renda garantida de ciutadania. Per tant, per adaptar-nos a canvis que hi ha hagut en els darrers anys, als canvis socials que existeixen i als propis canvis de qui són la població extutelada actualment a Catalunya, fem dues modificacions bàsiques en aquesta llei perquè es tregui el mínim d'estada de 3 anys per a rebre la prestació d'extutelats i la prestació d'extutelats es pugui allargar fins als 23 anys. És una proposició de llei que registrem, que per la seva simplicitat tècnica demanarem que sigui vista per lectura única en el ple i per tant que tingui una tramitació àgil i ràpida. I em poso a la vostra disposició per qualsevol pregunta al respecte d'aquests temes o de la resta de l'actualitat. Sí, bon dia. Aquí darrere. Suposo que ja el que li preguntaré sobre la Junta Electoral Central, que aquesta tarda acaba el termini perquè el president Torra retiri la pancarta amb el llaç contra la Generalitat i la resta de departaments. M'agradaria saber què els diria vostès al govern, si creuen que haurien de tirar aquesta pancarta com va fer l'alcaldessa de Barcelona o si no ho haurien de fer. No sé què en pensen des del seu grup parlamentari. Gràcies. Mirin, des de l'Ajuntament de Barcelona es va decidir retirar els llaços grocs a partir del dictamen de la Junta perquè creiem que el que cal és contribuir a que la campanya es pugui fer debatent d'aquells temes que a la ciutadania més li preocupen, que és quines solucions se li donen a les seves situacions del dia a dia i, per tant, no col·laborar a que el debat se centri només en els símbols, no col·laborar en que el debat en la campanya estigui centrat en la judicialització de la política. Creiem que el que ens convé, precisament per resoldre el conflicte polític de fons que simbolitzen aquests llaços grocs, però també per fer una campanya sana, és que evitem que la campanya se centri bàsicament només en parlar de símbols. Aquells que només volen parlar de símbols en aquesta campanya i que estan buscant aquesta polèmica dia sí i dia també, probablement són aquells que potser no tenen respostes polítiques per a resoldre el conflicte de fons, que és aquest conflicte polític que s'ha de resoldre amb diàleg i que, per tant, s'ha de resoldre amb consensos dins del nostre país i després amb diàleg amb la resta de l'Estat. Més preguntes? Sí. Sobre els menors tutelats, ens podria donar més detalls de quin impacte econòmic tindria la proposta que estan posant sobre la taula i xifres de quants joves hi ha en protecció en aquests moments i de quina quantia és la prestació i també preguntar si, clar, no tenim pressupostos, si això s'hauria de fer via modificació de crèdit o com han calculat que s'hauria d'afrontar pressupostàriament. Bé, començo per aquí al final, com tota proposició de llei que fem els grups de l'oposició, incloem una clàusula que diem que l'afectació pressupostària seria a partir dels següents pressupostos, per tant a partir de gener de 2020, esperant que hi hagi pressupostos. Crec que el país no es pot permetre que seguim sense pressupostos al gener del 2020 sense nous pressupostos. Avui, per cert, fa 2 anys que es van aprovar els últims pressupostos en el Parlament de Catalunya. Bé, la quantitat que es cobra en aquesta prestació està fixada per la llei, és l'equivalent a l'índex de suficiència, l'IRSC, i com us deia va lligada a un pla de treball personal per a aquell jove o aquella jove que inclou les mesures necessàries per a la integració, per fer un pla d'emancipació, integració en tema de formació laboral, etc. Actualment, jo no he aconseguit encara dades de final de 2018, l'últim informe de memòria del servei que atén els tutelats i extutelats des d'Afers Socials és de 2017 i la mitjana, de fet dels últims anys anteriors també, era d'uns poc més entre 2.000
el 2017 poc més de 2.000 joves que eren atesos per aquest servei, que rebien aquest tipus de prestació. No tothom rebia prestació durant 3 anys, no tothom, no? Vull dir, hi ha casos i casos. Crec que econòmicament la partida d'aquest servei més o menys venia a ser, o d'aquesta prestació venia a ser d'uns 5 milions d'euros. Però bé, evidentment és variable, és un dret subjectiu i per tant és variable i s'ha d'anar adaptant a la quantitat de gent que requereixi d'aquest servei. No hem pogut fer una estimació econòmica de quina seria l'afectació a partir de 2020 quan es pogués aplicar. Evidentment contem que el govern, que té dades actualitzades també de 2018, podrà fer aquest càlcul quan avaluï el text que hem registrat, però sincerament, si no són per aquí, són per altres vies. No podem ser cegues i pensar que som un país que sempre ha estat d'acollida i que volem seguir sent d'acollida, que som un país envellit, que necessitem població jove que vingui a treballar i que tinguem aquesta població que ve precisament per fer-se un projecte emancipador de treball en el nostre país i que marxaran pel fet que no posem aquesta prestació. No marxen, hi són, i acabem havent de posar atenció per una via o per una altra. Tota evidència de les polítiques socials d'altres països és clara. Millor posar-la ben enfocada des del principi, fins i tot econòmicament és més eficient que no pas haver-ho de fer a posteriori amb problemes que puguin anar-se engruixint. Si aquesta ajuda ve acompanyada d'un pla que acaba aquest procés que en alguns d'aquests casos de joves extutelats també comporta el procés de papers per poder tenir el permís de treball, o el procés de formació per tenir una millor inserció en el món laboral a Catalunya, doncs facilita que puguin fer el més aviat possible aquest procés emancipador, que acabin fent el seu projecte vital sa i normal i que acabin sent un element més positiu per a la nostra societat. Si no ho fem bé i no ho fem ben enfocat, el que acabem tenint és que el que és un conflicte que existeix acabi sent un problema i en canvi un conflicte ben abordat pot acabar sent una bona oportunitat per a solucions també per a necessitats del nostre propi país. Els 2.000 són els que rebien la prestació sí. ja com a extutelats. Sí. Teniu, però, l'informe detallat de totes les dades i tal, si busqueu per el servei d'atenció a tutelats i extutelats de la Generalitat, la memòria de 2017, trobareu totes les dades detallades de la gent atesa al 2017. Sí, tornant al tema dels llaços, entenc que el que deies tu de l'Ajuntament és el que li recomaneu que faci a la Generalitat, no? És a dir, que l'acabi traient i potser que no exhaureixi els recursos per la via judicial? Nosaltres opinem respecte del que ens pertoca com a responsabilitat i si se'ns vol agafar com a exemple doncs seria fantàstic. Nosaltres des dels nostres espais de responsabilitat considerem que els símbols no és l'important. L'important és el fons, l'important és la solució política a un conflicte judicialitzat i que, per tant, la solució no passa ni per més judicialització de la política, portant recursos a Fiscalia, Junta Electoral, etc., ni per convertir la campanya només en un debat de símbols. Si facilitar això és retirar els llaços grocs durant la campanya, doncs en el nostre cas ho hem fet i creiem que és el més adient per poder tenir una campanya de debat polític sa, que se centri en el que toca, que és en el fons de les qüestions i en les propostes polítiques de solució, i no només en els simbolismes. Dues preguntes. Una és com és que no heu anat al matí a la comissió del 155, perquè hi havia la taula del tercer sector i ha lamentat que no hi fóssiu. I l'altre és, ahir el Joan Josep Nuet, no sé si ja ha presentat la renúncia com a diputat i ha entrat el 9 de maig, serà el que entri en el seu lloc, i ahir ell va dir que marxava, entre altres coses, del grup perquè creu que pot defensar millor des d'Esquerra objectius que són fundacionals dels comuns, com la República Catalana, el procés constituent
i el trencament amb el règim del 78. No sé amb això si esteu d'acord, si seguiu defensant aquests valors vosaltres o no. Mira, disculpa, de la comissió del 155 no sabia que no s'hi havia anat, per tant, suposo que ha estat algun problema d'agenda d'un grup que anem força atabalats i que suposo que no hem pogut anar. Si hi ha hagut la taula del tercer sector, saben perfectament, ens trobem amb força assiduïtat amb la taula del tercer sector, saben perfectament que som conscients del que han estat patint durant tots aquests darrers anys, del que han patit a causa del 155, però també del que han patit durant tots aquests darrers anys en què les polítiques socials han patit retallades o aturades o governs que no governen al nostre país. Respecte del nostre espai polític, doncs som on som. Nosaltres continuem sent l'espai polític que ens vam crear per sumar, que ens vam crear per ser l'espai en què ens agrupem sobiranistes de diversos tipus, en què ens agrupem gent independentista i gent no independentista, però que estem per una solució política per Catalunya. No ens hem mogut dels idearis de Catalunya en Comú. Els fets ens remetem respecte al que hem estat fent com a grup parlamentari, per exemple, no? durant tot aquest temps, i crec que qualsevol que argumenti el contrari potser que hi posi exemples. No sé si... Suposo que en Nuet ha registrat ja la renúncia a diputat, no ha arribat, passarà per la mesa, suposo, demà al matí, que és quan es farà la mesa, i evidentment a partir d'aquí es farà tota la tramitació de papers, que sabeu que darrerament no és ràpida perquè pugui accedir a l'escó el diputat que era el següent en la llista, que és en Marc Parés, i que serà segur un fantàstic diputat que ens aportarà un nou perfil molt interessant també pel nostre grup parlamentari i que ens permet que mantinguem allò que no hauríem d'haver perdut en cap moment, que és els resultats que la ciutadania ens han donat, el que va votar la ciutadania i que s'ha traslladat a un resultat de 8 escons. Per tant, reclamem, aprofito, a la diputada no adscrita que encara no ha retornat al seu escó, que el retorni a aquell espai polític pel qual el va obtenir. Sí, a mí en castellà, Marta, m'agradaria, tras las 24 horas que ha dado la Junta Electoral al presidente de la Generalitat, Quim Torra, para retirar los lados amarillos, desde vuestro grupo parlamentario, si le recomendáis que haga lo mismo que hizo el Ayuntamiento de Barcelona, también te referías a que no erais partidarios de exaurir en castellano. Agotar. Eso aumentaba más la judicialización de la política. Sí, nosotros en Barcelona hemos optado por retirar los lazos cuando la Junta Electoral lo ha dictado, porque no creemos que lo que necesite ahora mismo la ciudadanía en Barcelona, tampoco creemos que sea lo que se necesita en Cataluña, sea un debate básicamente sobre los símbolos. Creemos que lo que toca y lo que necesita la gente es un debate sobre el fondo, un debate de las soluciones políticas a los elementos de fondo, tanto del conflicto político existente como de la situación del día a día de la vida de la gente. Y que eso no se hace ni con más judicialización de la política, ni con la conversión de la campaña electoral en un debate simplemente de símbolos. Quan comentes que hi ha parts interessades en que hi hagi aquest debat, són les dues bandes que identifiques com a interessats en això? Sí, tots aquells que, per començar, aquells que viuen del conflicte constantment com ciutadans, que ens ho demostren en el Parlament setmana sí, setmana també, i que ens ho demostren també en fets com el recurs a la Junta Electoral o després a Fiscalia amb el tema dels llaços grocs, i que evidentment cada dia seguiran alimentant aquesta polèmica. El seu projecte no és posar solucions polítiques a la situació, és d'una miopia política absoluta i és de continuar generant conflicte, dividint la societat i viure del conflicte. Però evidentment qualsevol altre que també consideri que fer el debat bàsicament a partir de símbols
o que dedicar-te a fer política per bloquejar les institucions, no? Sigui el que li convé a la ciutadania, doncs evidentment també és condemnable. No sé si nos podía repetir esto en castellano y también lo que nos decía al principio de todo de la desbandada de políticos hacia Barcelona y hacia Madrid. Pues evidentemente para nosotros es de miopía política intentar seguir generando conflicto como hace Ciudadanos constantemente. Aquí en el Parlamento lo vemos día sí, día también, y lo estamos viendo también con la polémica respecto de los lazos amarillos. Ciudadanos vive del conflicto y por lo tanto intenta seguir generando división en nuestra sociedad para intentar sacar un supuesto rédito electoral de esta división y no dar soluciones políticas a la situación. Para nosotros absolutamente condenable esto y condenable cualquier otro que intente alimentar que la campaña electoral se convierta básicamente en un debate de símbolos y no en un debate de soluciones políticas, tanto al conflicto político como a la situación del día a día que vive la ciudadanía. Perdón, sí, respecto del govern, pues bueno, tenemos una remodelación de govern que de nuevo nos está mostrando pues esta sensación de desbandada del govern, de salir, ¿no? Consellers diversos de Junts per Catalunya, de exportar su modelo de gestión a Barcelona y al Estado. ¿Y cuál es ese modelo de gestión, ese modelo de propuesta política? Pues es el modelo del bloqueo que ahora intentan exportar al Ayuntamiento de Barcelona o al Estado, o el modelo de no dar respuesta a las situaciones reales de la ciudadanía que han estado haciendo desde el Govern de la Generalitat y que ahora, pues por lo que parece, pretenden también exportar al Congreso de los Diputados o al Ayuntamiento de Barcelona. ¿Ya está? Gracias.